La festa dels Elois de Berga s'ha de celebrar els dies 22 i 23 de juliol i, tot i que encara no se sap com serà per les restriccions actuals d'aigua per la sequera, l'agrupació teatral La Farsa sí que ha anunciat que ja han obert el termini de sol·licituds per a les parelles que vulguin ballar el Ballet de Déu diumenge al migdia a la plaça de Sant Joan. Informen que els aspirants a ser ballador i balladora del Ballet de Déu han d'inscriure's en parella, noi i noia, conjuntament. Ambdós han d'haver complert 18 anys el diumenge 23 de juliol. Les persones inscrites es comprometen a esdevenir els balladors del Ballet de Déu durant 2 anys seguits, així com assistir als assajos del ball que organitza La Farsa durant el mes de juliol i on la parella veterana assajarà a la parella novella. Les parelles han d'inscriure's a www.lafarsa.cat i hi ha temps fins al 30 de juny. El sorteig es durà a terme el dissabte 1 de juliol en forma de sorteig entre totes les parelles que s'hagin inscrit. Entre tots els participants s'escollirà una parella elegida, així com una segona parella suplent per si sorgís algun imprevist. L'agrupació teatral La Farsa aprofita per animar a tots els berguedans i berguedanes a col·laborar amb els Elois i a formar part dels diversos actes que s'organitzen. L'entitat s'encarrega de representar el rapte de la núvia dissabte al vespre i la boda típica de l'Alt Berguedà després de la passada matinal. Els interessats només cal que es posin en contacte a través del mail lafarsaberga@gmail.com. El Ballet de Déu és obert a tothom gràcies a un sorteig que fa 5 anys que organitza La Farsa i que ha permès fer més oberta la celebració, ja que es tracta d'un ball identitari i que molts berguedans i berguedanes tenen ganes de ballar, almenys un cop a la vida.